El camp del Centre Cultural Esportiu Turó de la Peira ja és de color verd. Aquest estiu se n'han renovat les instal·lacions i s'hi ha col·locat gespa artificial. Tot un somni fet realitat per a la gent del club, que des de feia temps reclamava aquestes millores. Hem estat seguint totes les obres totes les 3 mesos gairebé, però bueno, ara que ja l'ha acabat, doncs és impressionant, no? Un somni fet realitat per als nens i per tota l'entitat. El camp del Turó de la Peira ha deixat enrere les esllavissades, les pedres i els desnivells. La nova gespa és un toc d'esperança per a un club que va estar a punt de tancar les instal·lacions per les deficiències greus que tenia. Ara, quan només fa una setmana de la reobertura del camp, el nombre de matrícules s'ha incrementat un 15%. Bueno, bien, diciendo fantástico. Pensar que lleva tantos años así de tierra, es una alegría hacer fe. Creo que esto es como un empujoncito, vamos, que da la esperanza para que el club siga adelante, vamos. Si no, esto se iba para abajo. Hoy ya nada más llegar querían entrenar todo, bajar rápido, y entrenar rápido, y coger, pisar el césped y estar. Y el año pasado, a lo mejor se caía uno, o la monotonía de siempre, ibas a otro campo, otra gente tenía césped y aquí pues estábamos en situación muy, muy precaria. Han estat moltes les manifestacions, protestes i negociacions. Però finalment, l'Ajuntament ha fet les reformes que calien al camp. L'últim obstacle va ser el projecte de construcció d'un aparcament sota el terreny de joc, que va frenar les obres durant un any i que finalment s'ha decidit que no es construirà. La verdad que la batalla ha sido larga, pero al final por fin se ha vencido la batalla y estamos súper contentos y en este momento muy ilusionados.